Te he traído un aderezo cuando vine la persona, de corales y de perlas, lo mismito que tu boca. Sí, aquest és un fragment que pertany al dúo de la sartuela de Luisa Fernanda i el canta el barítol que fa el paper de Vidal. Es diu que ha comprat un collaret a la Luisa Fernanda, de pèrdues i de corals iguals que la seva boca. Jo em pregunto, com s'ho farien els joiers per posar en un collaret, a part de les pèrdues i les corals, una veu tan bonica, dolça i ben timbrada, com la que Déu va donar a la cantant que tot surt tot seguit. Em sembla que la mà del creador, que és el millor orfebre, sense ofendre ningú. I si ho creieu, escolteu, per favor, d'aquesta meravellosa veu que tinc el gust de presentar per tots vostès. Es diu Rosa Maria Isàs. Que cantarà el mio Fernando de la favorita de Gaetano Donizetti.